Des de la Confraria del Remei i Santíssima Trinitat volem que la Meravella de Llíria siga el retaule barroc postrentí de la portada de l'Església de l'Assumpció. Jo defense la portada de l'Església de l'Assumpció per ser un dels edificis més importants i al mateix temps més desconeguts del barroc valencià, per les seues proporcions i el seu interès cultural i artístic. La comunitat educativa del Col·legi Francisco Llopis recolza la candidatura de la parròquia de l'Assumpció. Voteu per l'Assumpció! El grup Harmony Ensemble defensa la candidatura de la impressionant portada barroca i meravellosa Església de l'Assumpció.